Home, si et deixes així tampoc ha de passar res, eh? Bueno, estàs contenta, Alba? He vingut? ¡Dimoni! Demasiado mortero. Martí, què t'agrada la caseta del Solanell? Podràs jugar bé aquí o no? A veure, salta. Bé? Es pot saltar bé o no aquí? Sí. ¿Preparados estos? ¡Ya! ¡Ya! Que pots portar-li una vegada tu aquí segur? Sí. Sí? Ja em semblava. Espera, que